Un dels objectius del programa de turisme per a tothom és conscienciar el sector turístic català respecte al potencial del turisme accessible. L'accessibilitat és necessària per a les persones amb discapacitat, però també per a totes aquelles que tenen una mobilitat reduïda. A Itàlia hi ha 7 milions de persones amb discapacitat i mobilitat reduïda. I s'estima que el 26% d'aquestes persones viatja amb una mitjana de 2 acompanyants. Així doncs, el mercat potencial constaria de 6 milions de persones que fan una mitjana de 6 viatges l'any, una despesa diària de 124 euros i una estada mitjana de 9,6 nits, valor molt superior a les 5,7 nits de mitjana general. Aquests viatgers tenen com a destinació majoritària el seu propi país i, en menor mesura, la resta de països europeus. Les seves motivacions a l'hora de viatjar són, principalment, les escapades i els itineraris, amb preferència per destinacions amb sol, platja i natura. La millor manera d'apropar-se a aquests segments és a través d'agències especialitzades, de webs de turisme accessible i d'associacions de persones amb discapacitat. Cal destacar que l'accessibilitat és imprescindible per al 10% de la població, necessària per al 40% i còmoda per al 100%.